Ametlla inicia el projecte de la meva mà el 2 de novembre del 2002, arran d'unes inquietuds que tenia per oferir una millor alimentació del que veia en aquests moments en el mercat. Era el director d'una fàbrica de conserves i vaig prendre la decisió, a casa amb meus pares, d'iniciar un projecte jo sol per intentar col·laborar o contribuir amb una alimentació més saludable. Vam començar com una comercial d'alimentació. Buscava petits productors artesans i posava la meva marca, que era Casa Ametlla des dels inicis. I l'eslògan original era gastronomia mediterrània, natural i artesana, ja focalitzant en que volíem oferir un producte diferent al mercat. Això són els orígens. Al cap de 2 anys va entrar el meu germà a treballar amb mi i al cap de 2 anys més la meva mare. Nosaltres vàrem començar amb alimentació convencional o natural, amb el 100% natural, que volia dir que nosaltres no volíem que s'hi fes res a la indústria, compràvem el producte que fos d'on fos, però vetllàvem que amb els conservants, colorants, que n'hi haguessin els mínims o zero, si pogués ser. I fins a data d'avui, que hem fet l'obrador vegà ecològic i el 90% de les referències que fabriquem nosaltres és ecològic. Sí que portem una part de producte natural, que és d'articles que comercialitzem des de quan vam començar l'empresa. Però ara tot producte que desenvolupem amb el departament d'I+D, de Casa Ametlla, és o ha de ser vegà, ecològic, local i de temporada, i a més sense gluten. La gamma de producte de dins de la família, de producte natural, comprèn la pasta, bolets, salses, olis, i la família de producte ecològic comprèn les cremes de verdures, el llegum cuit i en bossa, comprèn també salsa de calçots, l'escalivada, el tomàquet i el sofregit, més hamburgueses de tofu seitan. Tot lliga dintre la nostra idea d'empresa vegana i 0% al·lèrgens. Els problemes, no m'agrada parlar a mi mai de problemes, sinó que sempre intento buscar solucions, però m'agradaria que sanitàriament es donés més informació al consumidor, màxima transparència. Nosaltres marquem darrerament amb les etiquetes, posem fins i tot, posem l'origen de la matèria primera perquè el consumidor sàpiga què està comprant i d'on ve. Per això apostem per ecològic, local i de temporada. Només fem producte fresc del camp, no utilitzem deshidratats ni concentrats. Això la gent s'hauria de començar a informar. I via sanitat haurien d'exposar obligatòriament a les etiquetes què és un producte concentrat o deshidratat versus un producte fresc. El tema de la diferència de preu molt també per aquí, amb la manera de fer, amb la seguretat alimentària és molt important. Amb ecològic no tot val, sinó s'ha de mirar l'origen del producte, com el mètode de fabricació, les garanties que compleix, si registra tota la normativa sanitària a data d'avui, el saber fer de cada empresa. A Casa Ametlla pensem que som el que mengem, però si no sabem el que mengem, com podem saber qui som? Per això la nostra fita és única i exclusivament fer alimentació conscient, basada en una agricultura ecològica, local i de temporada.